pues mal, que no pueden pasar, mira el carrer, ni sustiu. Per mi millor la bicicleta, que vas en una direcció perquè vas per ahí vas resant, i vas resant. Vaya, porrero de turno, no me girarà. Vas per ahí i m'adelanten i em passen a 10 centímetres. I no m'han tirat encara perquè tinc un àngel de la guarda per ahí o el que siga, Anem en els carrers de la Contra per a Montcai i per aquí i no podem anar, no anem apartant-se en les cases. És que mal. Pues es que las veras hechas son moltes. Es un peligro. Anar a caminar y menos en un carrito. Ya te digo, yo me'n vaig, cruzo així i me'n vaig pel carrer de darrere i isca la bodega, perquè tinc por. Saps? Però és un mal viure, és el polvo que es vital en les cases, hi ha moltes coses que no se veuen però que estan. Jo hem d'anar per ací, que visc en este carrer, tinc que anar per ahí darrere, perquè per ací me dóna por. Hi ha molta quantitat de tràfic, les aceres molt estretes i molt de perill. I en xiquets per ací no pots anar. Tens que mirar en un pam d'ulls. Jo no visc en este carrer, però en este carrer tenim que passar tots els dies perquè està la farmàcia, està la tenda, està el forn. Jo penso en la gent que viu així. No sé com poden resistir-ho. I aquí dorm en auriculars, És que això és així.